Jo em sento molt frustrada. Penso que la societat no és conscient de lo que és conviure amb una persona malalta. Com que ja no serveix només que per cuidar aquesta persona i a sobre si no estàs valorada per la mateixa persona, doncs et sents molt malament. És un dels testimonis que s'expliquen en aquesta teràpia de grup dirigida a persones que cuiden familiars malalts des de fa temps. Una situació molt dura per la vinculació afectiva que hi ha entre els malalts i els cuidadors i per la dedicació completa a aquestes persones, cosa que els fa abandonar la seva pròpia vida. L'objectiu és que elles puguin expressar o puguin compartir l'experiència que suposa estar cuidant a un familiar 24 hores al dia. Els participants es reuneixen un cop per setmana i s'abadeixen durant una estona de les seves preocupacions per escoltar-se. Voy haciendo, pero no como antes, que estaba siempre histérica. Yo muy agobiada, muy saturada. Yo un poquito mejor. Comparteixen emocions que estan relacionades amb problemes d'autoestima, sentiments de culpabilitat. Vas viviendo el... la situación tuya y la de los demás y vas conformándote o a la vez vas te pones en rebeldía y vas haciendo cosas que a lo mejor en otro momento no hubieras hecho. Son personas que quedan secas, es quedan absolutamente colapsadas, quedan claudiquen de tot, son morts en vida, la gent es mor de pena. La de les persones cuidadores és una situació poc visible, però que els trastorna la vida d'una manera important. Per això el tractament dura com a mínim un any i els efectes terapèutics que s'aconsegueixen són molt efectius.